A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Passejar pel celler modernista del Pinell de Brai amb un tas de vins de la DO Terra Alta. Així s'ha viscut la 8a edició dels Divendres Divins, una activitat del cicle Divins que posa en valor el patrimoni i les diferents DO de la demarcació de Tarragona. La iniciativa de la Generalitat enguany ha reivindicat la figura de l'arquitecte dels cellers del Pinell i Gandesa, César Martinell, que també va ser deixeble de Gaudí. El celler del Pinell de Brai, doncs bé, és un dels edificis emblemàtics de César Martinell. Aquí al Pinell se parla de la catedral del vi, perquè realment és una obra que és molt més agosarada i molt més ambiciosa que qualsevol obra que hi havia aquí al poble i que va ser feta precisament pels socis de la cooperativa. Des de la DO Terra Alta han remarcat la importància de l'acte per al sector vinícola del territori. El vi al final és cultura i la denominació d'origen Terra Alta des del primer moment ha estat involucrada en tot el cicle de Divendres Divins. Estem celebrant la 8a edició i entenem que la DO és l'entitat que garanteix l'origen, la qualitat i la traçabilitat del producte i donem valor als cellers i viticultors de la Terra Alta perquè és l'únic organisme, no?, que d'alguna manera garanteix tot això i entenem que el futur de la Terra Alta passa sí o sí per la vinya i pel vi. La jornada ha comptat amb el vi i l'arquitectura, però també amb la música. I és que el jazz ha impregnat aquest espai tan emblemàtic amb l'actuació del grup Triangle.